les 10 de la nit ha tingut lloc a la plaça Mercadal una ballada de sardanes amb la Ballada dels Fanalets, organitzada pel col·lectiu sardanista de Balaguer. Ha estat una ballada temàtica monogràfica amb sardanes d'Anna Abad i Joan Moliner. Prèviament a la ballada, s'ha donat a conèixer que l'escriptor Josep Vallverdú tindrà una sardana dedicada amb motiu de la celebració del seu centenari. La sardana s'ha encarregat a la jove compositora Anna Abad i està previst que s'estreni al novembre dins dels actes de Festa Major. L'anunci de la sardana de Vallverdú ha comptat amb la presència de l'escriptor acompanyat de la compositora, de la paera en cap Lorena González, de la paera de cultura Mari Carme Puig Pelat i de Jaume Marbà en representació del col·lectiu sardanista de Balaguer, promotor de la iniciativa. La compositora Anna Abad ha explicat que està molt agraïda per haver rebut aquest encàrrec i que és com un regal que li fa especial il·lusió. És un regal perquè és un repte, com comentàvem, intel·lectualment molt elevat, també emocionalment, perquè estem davant d'una persona de transcendència vital per la cultura catalana, per la literatura. Així que jo, tot l'honor del món sento ara mateix de poder tirar això endavant. Per la seva banda, Josep Vallverdú ha parlat d'un regal espiritual. Perquè a més és un regal espiritual aquest, no és material. A mi si em donen una partitura em quedo tan tranquil, però el que m'interessa precisament és que se senti. És a dir, és una cosa de la naturalesa, jo sóc molt afeccionat a la naturalesa, als animals, a les plantes, sempre que he pogut tenir horta i fer tot, quan he pogut tenir gossos o gats, he tingut gossos o gats, molts protagonistes de novel·les infantils meves són animals, per conseqüent la naturalesa a mi és molt important, i la sardana és una música oberta, és una música no de lloc tancat, sinó de lloc. La sardana és una gran, abraça moltes coses, jo diria que abraça una mica l'univers. Aquesta Ballada dels Fanalets s'emmarca dins dels actes que s'han programat al Centre Històric entre el 22 i el 25 de juliol en el marc de la Festa dels Fanalets de Sant Jaume.